dies dijous, ja segon dia oficial des de Sobeles 2023 i expectants estem de pronunciar les paraules màgiques. Que comença ja en este fast festa especial mascletà. Pot començar la mascletà! Thank you.
barbaritat a la cantina! 150 quilos de pólvora sonen així, Reyes Martí, ho havies dit, potència era el titular. Potència, sobretot al final. Al principi ha sigut molt suau, una mascleta molt...